En aquest vídeo d'avui tenim el poeta Marc Freixas, que fa uns mesos que ha decidit deixar de beure per complet l'alcohol i ens explicarà què el va motivar a fer aquest pas i una mica doncs, a veure si pot ajudar doncs, altres persones que també es puguin plantejar aquest repte, que sàpiguen doncs, una mica doncs, com es poden arribar a sentir, quins obstacles poden arribar a trobar i estarà doncs, obert també doncs, per si ens volen comentar a través de les xarxes la seva pròpia experiència. Arrencarem aquí amb el Marc, que el saludem. Com estàs, Marc? Bé, molt bé, a punt per respondre. Molt bé. Podries explicar-nos per què vas decidir deixar de beure alcohol? Sí, vaig decidir deixar de beure alcohol perquè vaig notar la necessitat de d'alguna manera de sanejar el meu cos, perquè vivim en una societat, sobretot a Occident, se pressuposa que és així, en el que l'alcohol està molt instaurat, no? Està instaurat de tal manera que jo diria que, tot i saber que es parla molt de l'alcoholisme, no? De gent que és alcohòlica i aquestes coses, jo penso que està tan instaurat que provoca un efecte que no és del tot encertat quan ens parlen d'aquests temes, perquè l'alcohol hem de tenir en compte que és una droga, no? Totes les drogues, el tabac també és una altra droga. I totes les drogues, d'alguna manera, hem de tenir en compte que enganxen. Jo vaig deixar de beure alcohol perquè vaig sentir la necessitat, com deia al principi, de sanejar el meu cos. No és d'ara. Segurament fa molts anys que hi anava pensant amb això, que algun dia potser ho podria fer, no perquè fos alcohòlic, ja he dit abans que es pot parlar d'aquest tema, però sí que en això de que està tan instaurat en la societat, sobretot occidental, penso, sí que és cert que, i sabent que també és una droga, sí que és cert que penso que qui vol fer aquest pas no se'n dona compte de la dificultat que hi ha realment si es vol deixar i no beure ni una gota d'alcohol fins que s'hi troba. Em refereixo que no és una qüestió de si beus molt, si ets un borratxo, si ets alcohòlic, si totes aquestes coses que podem dir a l'entorn de la beguda alcohòlica, no? Sinó que és simplement un fet que va molt més enllà, no? El ser per si mateixa una droga doncs significa que has d'anar amb molt de tacte, has d'anar amb molt de tacte a l'hora d'entendre que amb l'alcohol tampoc s'hi juga. Per tant, jo fa uns quants anys que vaig començar a pensar que un dia podria deixar-ho, pel simple fet de voler deixar-ho, de res més, però fins que no t'hi trobes, que ara porto un temps que ho he deixat, és aquí quan realment te'n dones compte de la dificultat que hi ha, perquè puc parlar amb algú que sigui amic meu i jo dir-li, per exemple, deixaré de beure alcohol, o dir-li, ara ja porto un temps que he deixat de beure alcohol, i que la seva resposta sigui, no costa res, jo també ho faré. Aleshores és quan jo li puc dir, doncs fes-ho, si et veus en cor, fes-ho. Llavors, com que ho estic vivint jo en propa pell, et puc dir la dificultat que hi ha realment en això. Una coseta, ara actualment fumes? És a dir, has deixat de fumar i de prendre alcohol a la vegada? Encara fumes i has deixat de beure alcohol? Explica'ns una mica el teu procés. No, jo he deixat de fumar, sí. Jo vaig deixar de fumar, ara farà 7 anys, el novembre d'aquest any 2023, farà 7 anys. Vaig fer una promesa al meu pare, que va travessar de la vida física, podríem dir, a la vida més espiritual o en una altra dimensió, m'agrada dir-ho així, a l'any 2016, si no recordo malament. I ara fa 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, perdoneu que compti d'aquesta manera, sóc així, jo. Doncs sí, fa 7 anys, al novembre d'aquest any, em farà 7 que vaig deixar de fumar, fent-li la promesa de que deixaria de fumar, doncs, no? I
no em va suposar tanta dificultat com està suposant el fet d'haver deixat de beure alcohol. Això també és una altra realitat que estic veient sobre el terreny, no? Quina és la diferència, doncs, entre deixar de fumar i deixar de prendre alcohol? Deixar de fumar ho pots fer d'un dia per l'altre i deixar de prendre alcohol no? O quina diferència hi trobes? No crec que es tracti de que d'un dia per l'altre pots deixar de fumar o no. Crec que és una voluntat i aquesta voluntat, quan tens una raó prou important com per portar-ho a terme, en aquest cas jo em vaig fer una promesa abans de morir al meu pare i aquesta promesa era prou important, una raó prou important com per no tornar-hi mai més a fumar, no? I jo crec que és això, més que res saber trobar la fórmula definitiva per deixar de fer una cosa que en si mateixa, quan l'estàs fent, això de fumar, per exemple, ja ho sabies, que jo crec que la gent que fuma ja ho sap que és dolent fumar. El que passa que molta gent doncs ho fa per altres coses, no? Per altres qüestions, sobretot a nivell existencial de l'ésser viu, quan estem en situacions que ens poden intimidar, quan som més vergonyosos, que som més tímids, per qüestions X, sobretot coses emocionals, ens pot provocar que la gent fumi per aquestes qüestions, senzillament, no? Per cap altre motiu molt gaire més important. I, per tant, jo crec que el fet de fumar, si tens una raó molt important per deixar de fer-ho, ho pots fer sense cap mena de problema. En el meu cas, ha sigut així. Quina és la diferència, per tant, quins són els reptes més importants que has trobat en el fet de deixar de prendre alcohol? Ostres, els reptes més importants... Les dificultats més grans amb les que t'has trobat. Sí, les dificultats més grans en el fet de beure alcohol, perquè, com ja he dit, m'està costant molt més deixar definitivament l'alcohol que no pas haver deixat de fumar, doncs. Diria que les dificultats principals són allò de que quan menys t'ho esperes, si hi ha algú que està prenent una cervesa a prop teu, si hi ha algú que està prenent un vi, si hi ha algú que pren qualsevol tipus d'alcohol, podríem dir-ho així, i el tens a prop, pot ser que en algun moment determinat sentis com una cosa de dir, coi, i jo perquè ara m'he decidit això i no ho faig, no? I faig una copa i no passarà res, o prenc una cervesa i no ha de passar res. Exactament, la veritat és aquesta, no? Que no ha de passar res, no? Ja diem que qui no és alcohòlic no té de per què deixar de beure alcohol si no vol. És que senzillament, en el meu cas, és senzillament una qüestió de sanejar-me per dintre, perquè vull que la meva salut sigui neta, pura, no? És una qüestió gairebé mística, com existencial, la que estic buscant en aquest procés. I a part d'això, saps que definitivament deixes de fer una cosa que saps que no era bona per la salut en si mateixa, també. Per tant, jo crec que és més dificultós deixar-ho pel fet que crea l'addicció a l'hora de quan et prens una cervesa, no? Et sents com més desinhibit, perquè si ets més vergonyós o més tímid, doncs allò que deia abans, no? Et resulta més fàcil poder parlar d'una altra manera més fluida, que no ha de ser això, no? Per això, quan parlo d'aquesta experiència meva mística, existencial, ho dic en aquest sentit, també. Saber desinhibir-me sense haver d'estar pendent de si he pres o no una copa, de si he pres o no una cervesa, i aquestes coses m'ajuden a créixer i a madurar en un altre sentit, també. Perquè en el teu cas, parlant en el teu cas concret, quin era el consum regular que en feies de l'alcohol? Sí, clar, aquesta és una altra cosa. Tot i no ser alcohòlic, perquè un alcohòlic diria que es passa bona part de les hores del dia de bar en bar i no se'n dona compte i es pren un fotimer de coses que porten alcohol, no? Per dir-ho així. El que sí que és veritat és que jo estava acostumat a en el meu cas, a fer potser una cervesa diària,
que quan arribava el cap de setmana, si hi havia algun vi, també podries fer una copa de vi, si hi havia cava, també era una excusa per beure una mica de cava. Per tant, tot i saber que no és, que no ets alcohòlic, ni ets un borratxo, ni res d'aquestes coses, sí que veus, et dones compte de que el teu cos doncs, necessita això, no?, d'alguna manera, i clar, arriba un dia que, com que jo ja venia d'aquests anys que us deia, que us dic, que et dic a tu, doncs de que ja pensava en aquest fet de que un dia ho podria fer, doncs ja hi havia la predisposició en aquest sentit també de fer-ho. No? Mm-hmm. És erroni pensar, per exemple, quan veiem molt clar, quan una persona deixa de fumar, sabem per experiència, perquè hi ha molta gent que ens ho ha comentat, que sí. Si van a un casament i tornen a fumar, i tornen a recaure. Sí. En aquest sentit, podem pensar que l'alcohol és diferent? És a dir, quan, sense tenir un problema amb la beguda, si dius vull deixar de prendre alcohol, és molt fàcil que el teu entorn pugui pensar bé, arriba Sant Joan, arriba Nadal, no passa res que facis una copeta. És un error pensar això? És a dir, pots caure en el mateix en la mateix parany, no?, de quan deixes de fumar i tornar a l'hàbit que havies deixat? És a dir, quan es deixa una persona més acostumada a prendre alcohol, si ho vol deixar, ho ha de deixar en sec? Home, jo sincerament diria que sí. Si realment pren la decisió de que no vol beure mai més una gota d'alcohol, ho ha de fer fermament, amb tota la convicció de saber que és la seva responsabilitat davant del fet de que vol decidir deixar de beure alcohol, no? Hi ha risc de recaiguda? Hi pot haver risc de recaiguda, i tant que sí. Estem parlant, com he dit abans, és una droga, l'alcohol, qualsevol tipus d'alcohol ja és una droga. Clar que hi ha risc, clar que hi ha risc. Jo mateix, alguna vegada, en aquest procés que estic fent de deixar de beure alcohol, que per cert ara estic orgullós perquè porto força temps sense haver pres res de res, sí que és cert que durant aquest procés hi ha hagut una o dues vegades, no recordo ben bé quantes ara, una segur, en la que vaig recaure, no? Vaig veure una mica d'un vi i sé que no ho hauria d'haver fet, no? I independentment de si estic acompanyat o no estic acompanyat en un sopar, en un dinar, en aquest cas era un sopar, i amb una altra persona, doncs, estàvem amb la meva parella, estàvem, doncs, menjant, doncs, fent el sopar en un lloc, i sí que hi va haver un moment que ens van oferir un vi ella va dir que sí que li venia de gust, perquè és una cosa que li venia de gust, que ella tampoc beu, no beu mai, però en aquella ocasió va demanar que sí, era, hi havia la possibilitat, doncs, que sí, que acceptava de beure aquell vi. I clar, jo instantàniament, automàticament, imagineu si és perillós el tema de la recaiguda o no, que jo no vaig ser capaç de pensar, home, ella és lliure de fer el que vulgui, i tant que pot beure, no? I no passa res, i jo no beuré. No vaig fer aquesta, en aquell moment, aquesta reflexió. I això és una errada per part meva, perquè vaig caure en un automatisme que em va portar instintivament, sense voler-ho, a dir que sí, que jo també volia provar aquell vi, no? Quan era una cosa que havia de tenir clara, que havia de mantenir-me ferma, allò que deia de la fermesa, la responsabilitat. Doncs per mi això va ser una prova. Vaig recaure, vaig beure, no massa, vaig beure potser una copa o dues, no sé, vam fer aquell sopar, i després jo li comentava a la meva parella i li deia potser després cauré en l'error de tornar a beure després d'això, recauré, no? I no va ser així, perquè la qüestió és mantenir-se ferm. Podia haver estat, però? Podia, és a dir, podia. És podia. Millor no caure en I aquest tant, risc? I tant. És molt millor. Si algú es troba en aquest procés, exacte, recomanaries, mira, no passa res, perquè jo ho he fet i no m'ha exacte, passat res, exacte. O recomanaries de dir no hi caigueu, perquè a mi en aquest cas em va funcionar, sí. Però podia haver estat una recaiguda. Podia haver estat una recaiguda, exacte, efectivament. O sigui, ho veus com un error que es va salvar, però sí, que millor no passi. Doncs. Millor no passi, perquè no totes les persones som iguals. No tots els éssers vius tenen la mateixa capacitat de sobreposar-se a una situació que realment és un perill, perquè tu veus que pots tornar a recaure en allò. Imagineu-vos si realment l'alcohol
és una droga perillosa, jo ho definiria així. Hi haurà gent que potser dirà que és exagerat. Jo no penso que sigui exagerat. Jo crec que qualsevol droga és un perill. Per tant, jo he decidit que no vull beure mai més. Ho he decidit jo. Ningú m'ha posat cap pistola al pit. He sigut jo que he decidit un bon dia que volia sanejar-me, que volia aquesta experiència, que volia saber què se sent, com de bé puc estar sense haver de prendre ni una gota d'alcohol. Per tant, haver recaigut en aquell sopar em va servir per saber una cosa, per saber que sí, certament tinc una fermesa que és com de ferro molt potent, no? En aquest sentit de dir, bueno, m'ha passat un cop i no em passarà més, i per tant això m'ha servit com per dir, segueixo endavant sense haver de beure ni una gota més d'alcohol, i ara ja fa temps, i crec que no... Quant ja temps està. Fa, exactament? No sé, 5 o 6 mesos, no, ja? Uh-huh. Jo diria que quasi bé mig any. Per això et dic que en aquest mig any, potser quan em portava 2.5 o 3, va ser quan va passar això. Per tant, una vegada em va passar i ja està. No... Per tant, sí, sí, amb la meva experiència us diria que a mi m'ha funcionat el tema d'haver passat una vegada una recaiguda fa 3 mesos enrere en aquest sopar concret, en unes copes de vi, en el que sigui, però m'ha servit per dir, ostres, podia haver recaigut i saber que no podia deixar l'alcohol de cap manera, i en canvi m'ha servit per dir, ostres, doncs sí, ho tinc molt clar, estic ferm en la meva experiència que vull viure, que és no beure gens d'alcohol, sanejar-me, tot això que us dic, i ho estic aconseguint, no? Per tant, és qüestió de no fer-ho. El consell és no ho facis. Si t'hi trobes, intenta mantenir-te ferm i no acceptis cap copa de res, ni cap cervesa, ni cap cosa. Una coseta que em crea el dubte. Si en el teu cas podem dir que no eres alcohòlic, tot i que consumies habitualment alcohol, sí, perquè puc entendre que podies estar un dia o dos sense prendre cap cervesa. Exacte. I no passava res. Exacte. La diferència, crec, entre un que és alcohòlic i un que no ho és que tu pots estar perfectament... Clar, pots passar una setmana sense haver begut ni una gota d'alcohol. Això no vol dir que vulguis deixar l'alcohol. Per tant, quan et ve a tomb, tornes a fer una cervesa i una altra i no sé què, i vas fent. No? Clar, i per algú tant... pot pensar, i quin mal hi ha en això? Quina, quina recompensa hi trobes en la decisió d'haver dit, mira, jo no era alcohòlic, però estàs convençut del pas que has fet? Quines millores trobes en el teu cos, en el teu estat d'ànim? Perquè si no, un altre pot pensar, sí, jo prefereixo refugiar-me en aquesta desinhibició ja, que sento. Ja ho entenc, ja. Sí, sí, jo diria que a mi el que em suposa haver-ho fet i sabent que és per bé és el fet de dir em noto com més net, no? com el meu cos no me'l noto brut, no em noto que per la sang m'hi corre alcohol, no? M'hi corren coses que són com addictives, com brutes, com de d'alguna manera són coses que es perceben, no? I ara em noto com amb un cos més... No noto que per les meves venes la sang sigui alcohòlic. Però abans ho notaves? Abans tenia això, sí. Fins i tot, per posar un altre exemple, fins i tot en el tabac, no? Que encara és més evident, perquè la pudor de tabac a l'alè és molt més forta, perquè si ets un fumador habitual, això es nota molt a la gent que fuma, no? L'alè, no? Que li fa pudor de tabac, no? Sap greu fer servir aquestes paraules, però és així, no? És el que crea, no? A l'entorn més proper, quan veu passar algú que fuma. És així, no s'ha d'amagar. Que les persones que fumen, hi pot haver algú que se m'enfadi, però jo diria que és del tot cert. Les persones que fumen desprenen una olor característica que qui més qui menys ho sap que és fumador aquella persona, perquè el tabac fa una olor molt forta, no? I per què poso aquest exemple del tabac? Perquè és el que jo vaig viure fa 7 anys enrere. Jo estava acostumat a fumar i l'alè, el meu cos, tot era com més brut, no? Més així de això, sí, com més brut. I la sang també me la notava bruta i tot era... Jo he notat aquest canvi, que em noto més net. O sigui, això que deia de sanejar-me era també això.
saber que la salut està molt més pura, no?, en aquest sentit. Faries alguna recomanació? És a dir, si hi ha alguna persona que està fumant i bevent, perquè sí que sembla que d'alguna manera vagin de la mà, oi? Potser hi ha fumadors que no beuen, però sembla que bevedors que no fumin és estrany trobar-ne, no sé com ho veus, amb la teva experiència, però si algú decidís, fumador i persona que beu alcohol, deixar-ho de fer, recomanaries deixar-ho de fer a la vegada? Deixar primer de fumar i després de beure alcohol? Al revés? Com... Bé, entenc que, clar, que són coses que no són fàcils, perquè qui ho es pateix o qui ho es fa, doncs d'un dia per l'altre deixar-ho és allò que deia, no? La fermesa i la responsabilitat de fer-ho és d'un mateix. Per tant, de cop, jo crec que és molt complicat. A mi, en el meu cas, clar, com que ho he fet en aquest ordre, a mi, en el meu cas, recomanaria primer deixar de fumar i després, al cap d'un temps, deixar de beure alcohol. Però tot de cop, entenc que qui està acostumat, encara que no sigui alcohòlic, per exemple, que, de fet, això és curiós, algú que beu se li pot dir que no és alcohòlic, no? Fins a quins... Això també jo crearia, crec, un debat, perquè fins a quin cert punt es pot dir que una persona és alcohòlica o no, no? Si a mi m'ha creat tota aquesta batalla que estic tenint, perquè em costa molt més el fet de deixar l'alcohol que el fet de deixar de fumar, fins a quin punt podem dir que un és alcohòlic o no? Però bueno, això ho dic jo perquè jo sé que podia estar temps, allò que dèiem abans, que no feia cap cervesa ni res, però això, com que jo sabia que ho podia tornar a fer, doncs per això dic que m'agrada més haver fet aquest pas, no?, que és el que he decidit. En el tema de deixar una cosa o l'altra, és el que dic, la meva experiència em diu que primer potser és millor deixar de beure-te, de fumar, doncs, i després deixar de beure alcohol. També és curiós el fet de el qui deixa de fumar és perquè realment era fumador. M'enteneu què vull dir? En canvi, això amb l'alcohol és més complicat de definir. Està molt més instaurat l'alcohol, diria, doncs, només amb aquest simple fet. Perquè us hi fixeu que quan un deixa de beure alcohol no es pot dir que era alcohòlic? M'enteneu o m'entens què vull dir? No, i on està el llindar, oi? On està, no? Realment, en el teu cas... La línia perillosa, on està, no? Clar, quan deixes de fumar està molt clar on està, perquè fumar el tabac, sabem el que crea, no? Crea càncer de pulmó. Però, esclar, l'alcohol, on està el llindar? Perquè l'alcohol, si tu fas cada dia una cervesa, beus vi, el que d'això, també et pot afectar el fetge, perquè l'alcohol afecta el fetge. Però on està el llindar? Quan sabem que un és alcohòlic i quan no, també? A més, et vas acostumant a les dosis, entenc, et vas acostumant a les dosis i és cert que ho pots tenir controlat, el tema de l'alcohol, però per això mateix jo ho he deixat, perquè veia que bé, que no era alcohòlic, però que bevia bastant. La veritat és aquesta. El tema de fumar... és això que us dic, és curiós, eh? Quan un deixa de fumar és perquè ja ho era de fumador. Ja fumava un paquet i mig. Bé, és un debat que això també es podria algun dia fer. Sí, el que em anava a comentar és intentar concloure. Tu que has passat pels dos estadis de deixar de ser fumador fa 6-7 anys i deixar, en aquest cas, l'alcohol, en els dos casos t'has sentit els beneficis a nivell, doncs, de salut, a nivell mental, són significatius? O ha estat més significatiu una millora integral en el fet de deixar de fumar i no tant en el fet de deixar de prendre alcohol? Jo, aquesta pregunta està molt bé, perquè sí, a part de fer salut en el cos físic, jo crec que també fa salut en el cos espiritual, en l'ànima que ets, en la teva existència, no? Com és ser viu. Vull dir que quan més nets i purs ens sentim, més podem, penso, transcendir, no?, en altres estadis. Hi haurà qui et dirà, no, perquè si veus alcohol, llavors tens uns efectes que et fan que puguis anar, imaginar-te, no sé què. Tot això està molt bé. Tot això està molt bé, hi ha moltes experiències a la vida. Els artistes, jo que sóc poeta, sé què vol dir tot això, també hi he passat per aquí. He escrit poemes en diferents estadis i tot això està molt bé, sobretot quan era més adolescent.
no tan adolescent també, vull dir, entenc tot això, perquè els artistes suposo que si hi ha algú que m'escolta ho entendrà també, com a artista, però és bonic arribar al punt de la reflexió, de voler saber qui ets com a ésser que viu, no? I que trepitja una terra, una superfície, un espai, sigui físic, sigui en una dimensió que encara no coneixem del tot. Jo crec que aquestes coses ajuden a saber on ets de manera existencial. I per això parlava, no, abans del procés de l'experiència mística que jo mateix estic experimentant. Perquè m'ajuda, sí. Jo no sé si et responc a la pregunta en això, però a part de la salut física, la del cos, la que necessitem per sobreviure en aquest espai d'aquesta terra on vivim, no? Que és tot això que ens pot afectar el cor, que ens pot afectar amb càncers, amb diferents coses que ens poden passar a nivell de salut. Clar que deixar de fumar és bo, perquè deixes de tenir un problema segurament de poder tenir un càncer de pulmó, tot i que els experts potser algú pugui dir no, també es pot agafar un càncer de pulmó a resultes de... Estic d'acord, eh? Però em refereixo que si no beus ni fumes, jo crec que tens moltes menys probabilitats de tenir segons quins tipus d'afectacions a nivell de salut, sobretot en la física, no? I a nivell espiritual, doncs ja em coneixeu, els que em segueixin la meva poesia o no, però jo crec que sí, que també m'ha creat una puresa i una netedat importants en mi mateix. Per tant, sí que ho recomano com a conclusió final, que és bonic experimentar aquestes coses. Doncs molt bé, Marc, moltes gràcies per explicar-nos la teva experiència i deixarem doncs obert si a través d'Instagram, de YouTube o de Facebook, doncs la gent que et vulgui escoltar doncs vol deixar la seva pròpia experiència i poder intercanviar opinions en aquest sentit. Moltes gràcies per tot. Doncs moltíssimes gràcies a tu, Mireia. Un plaer col·laborar en el teu canal de Medita i Respira en català, i a més fas una difusió fantàstica de diversos temes, cosa que s'agraeix. Gràcies. Moltes gràcies. A reveure.